Els més antics records de l'ideal era d'abans de la reforma aquesta última que va durar, que m'imagino que era igual com d'abans de la guerra, perquè amb la meva mare em sembla que explicava que era igual, que era bastant cutre ja, i tenia unes columnes al costat i tenia aquells palcos antics, o els típics dels teatres antics.